Fins ara, per tant, el que us he donat són les dades rellevants que tenim en recerca, i això bàsicament ho hem fet molt, o les puntes d'excel·lència les hem tingut en certs àmbits de la universitat, especialment en els centres de recerca i en els programes, per tant, de retenció i captació de talent. Això ho vam poder fer fa 15 anys perquè teníem competències estatutàries per fer un model propi de recerca. Ara el repte que tenim és com ens acompanya amb això el món universitari. I aquí no tenim competències plenes. I probablement si les haguéssim tingut, haguéssim pres decisions a universitats, com ho vam fer en els centres de recerca, i les dades que us ensenyava abans encara probablement serien més rellevants. El repte ara, en un procés, diguem-ne, de revolució del coneixement, és com fem una reforma universitària que ens acompanyi en aquest procés. I el que hem pactat més o menys amb els rectors de les nostres universitats són 6 eixos. El primer és reestructurar l'oferta universitària que tenim al país. Si em passes... un altre. Això vol dir senzillament agafar i què estem ofertant als nostres estudiants en el país, fer una mica més ordenadament, i al final, si heu escoltat alguna vegada allò de si 12 universitats són moltes o són poques a Catalunya, 12 universitats està bé, és una dimensió que està bé, no sobra cap universitat. La mitja europea és una universitat que de 700.000 habitants en l'àmbit públic, tenim 7 universitats públiques per 7 milions d'habitants, estem allò exactament a la mitja. Per tant, estem ben dimensionats. Altra cosa, si totes les universitats han de fer de tot i el mateix, intensament en docència i en recerca. I això sí que ja no té sentit. Per tant, per primera vegada, i encara que sembli mentida, per primera vegada estem fent una aproximació amb els diferents àmbits d'equilibrar quina és la demanda d'estudiants que volen fer un estudi, però quin és el grau d'ocupabilitat després. I això mai ha d'anar a l'extrem correlacionat. Perquè al final en un país, bon, doncs tu pots, has de poder donar una oferta vocacional a qui vulgui fer un estudi, independentment de quina sortida tingui després professional o no. Però el que estem mirant és si hi ha extrems. I extrems, per exemple, els tenim en comunicació, informació, arts i educació, en el qual el que tenim és una demanda encara, diguem-ne, tenim una pressió molt forta de demanda d'estudiants, però no hi ha, en aquest cas, o és molt més baixa el nivell d'ocupabilitat. Ens passa amb arquitectures o, per exemple, en turisme. I ho dic perquè estic en un àmbit en el qual hi podem discutir en turisme. El debat que estem tenint és per què en aquest cas ni estem tenint del tot demanda d'estudiants ni tampoc estem ocupant o hi ha grau d'ocupabilitat quan el turisme és un dels principals sectors del nostre país. Per tant, probablement en turisme el problema no és de si hi ha molts o pocs estudiants, no és de si hi ha mercat perquè n'hi ha mercat, sinó probablement és com estem conceptualitzant el grau de turisme en els seus continguts. Això requereix, per tant, són aproximacions diferents. Una com acotem oferta i demanda i l'altra com repassem els currículums de la pròpia oferta. Endavant. Això no treu que una de les coses que haurem d'orientar també el sistema és que tenim oferta de postgrau molt excel·lent al nostre país, però probablement si juntem diferent oferta a diferents universitats en l'àmbit de postgrau, agafant el millor de cada una, això és molt més imbatible. I cada vegada més a nivell internacional, si volem visibilitat, és necessari agafar aquells àmbits més potents en una àrea mateixa d'universitats i posar-los en comú. Aquest mes de gener, per exemple, el que s'ha creat és l'Escola de Postgrau de Matemàtica a Catalunya, que aglutina totes les escoles i facultats que fan matemàtica en el país, en el qual tens més massa crítica, més investigadors col·laborant i, per tant, ets molt més competitiu en aquest sentit. Gràcies, sisplau. A partir d'aquí, un fet absolutament rellevant és el professorat. Quin model de professorat volem a les nostres universitats? I si em passes, aquesta és l'estructura que tenim a Catalunya, que vol dir la part més blava és que quasi un 68% del personal del professorat és permanent,
y tenemos un 32 que no es. Ya explicaré qué vol dir això. Es bastante diferente de un modelo como los Países Bajos, como Alemania o como Suiza, donde tienen un porcentaje de profesorado permanente muy menor y una parte de profesorado no permanente mayor. ¿Qué vol dir això? Que en las universidades más referentes a nivel europeo, el que tens es un profesorado muy, muy, muy relevante y muy investigador, que es muy potente, y en el seu entorn té tot de figuras que están fent carrera acadèmica y que son los que colaboran en docencia. Pues son una mica, para entendre'ns, y serían el deixebles d'algú que es muy referent. Y básicamente eso es lo que ens serveix para adaptar a Bolonya, y de fet que en l'adaptació a Bolonya l'estat espanyol va ser l'únic país que no va entendre en absolut què volia dir Bolonya, y de fet ho hem fet diferent de toda Europa. Y cuando digo diferente de toda Europa, el tópico es allò de que aquí tenemos graus de 4 años, mientras a toda Europa los graus son de 3 años. Y Bolonya precisamente volia dir mobilitat. Y algú va decidir aquí que es feien de 4 años. Y si algú pregunta por qué es va decidir de fer 4 años, porque eso es lo que se semblava més a Latinoamérica. Y per tant entrem en un proceso en el que volem és mobilitat en Europa y adaptem un sistema a Latinoamérica. Dit això, además hay una otra cosa que no me entes en Bolonya. Automáticamente lo que se va a hacer a la Universidad Catalana es que Bolonya nos deia que la educación o la docencia tenía que ser más personalizada en todos vosotros como estudiantes. Conclusión, intentem fer grupos petits de clase. Y eso no pasa en lloc d'Europa. A Europa segueixes tenint sesiones magistrales amb 200, 300 y 500 alumnes. ¿Por qué? Por esta estructura, porque ellos et diuen qui dona la clase magistral, el profesor referent en aquel ámbito. Y tothom vol escoltar el profesor referent. Si tú a la clase lo divideixes en grupos, algunos tendrán el referent, los otros no. Per tant, no será el mateix equilibri docent. ¿Qué fan en la mayoría de universidades europeas? El profesor titular es qui fa la clase magistral, qui es el referent, y a l'entorn té toda la figura de asistencia en docencia, en la cual, llavors sí, el desenvolupament d'aquella sessió magistral, las clases de problemas, las tutorías personalizadas, sí que han de ser muy personalizadas y en grupos muy reduïts y fins i tot a nivel personal. Per poder fer això necessites una masa crítica de professorat molt gran, que la majoria són doctorants i postdocs, que estan a l'entorn d'aquell professor referent i que són qui et fan la personalització, diguem, qui t'estan personalitzant la docència, però no la sessió magistral. Per tant, intentem anar cap a aquest model. La segona cosa és com incorporarem a partir d'ara el professorat de la universitat, i això és rellevant. Per fer-vos el resum, a partir d'ara hi ha un programa es diu Serra Unter, que el que vindrà a fer és que les posicions, quan s'ha de substituir una jubilació de la universitat, es faran obertes, competitives i en tribunals internacionalitzats. Que vol dir, amb allò que deien del talent, intentar posar un instrument a la universitat per intentar captar i retenir el millor talent. Per tant, la segona part és intentar amb aquella filosofia retenir i captar talent. Probablement, si us he dit que hi ha 250 ICREAs ara al país, intentarem en els propers 7-8 anys, el pla és incorporar unes 500 posicions més similars, per entendre'ns, allò que us deia d'ICREA. Tan probablement, si 250 ICREAs ens han portat a un nivell molt rellevant de producció científica, si incorporem 500 més, això serà molt i molt potent. Penseu, a més, en termes de quin impacte té pel país. Cada investigador ICREA que contractem crea 7 llocs de treball directes. Si un investigador ICREA, que li paguem la seva nòmina i prou, al cap de 2 anys t'ha creat 7 llocs de treball. Per què? Perquè al ser algú molt rellevant, el que fa és captar fons europeus competitius en els quals contracta el seu equip. Això hauria de ser transferible també amb un sistema d'aquests. Si em passes, torna a passar. El tercer és com consolidem un model universitari al compartir
el compartir serveis consorciats, que això vol dir que en tot allò que una universitat no és la seva identitat pròpia, el poder compartir entre les universitats el màxim de serveis que no siguin la pròpia identitat docent i de recerca que facin. I si em saltes una altra. L'altre va ser establir un sistema de preus i beques en el qual, passo ràpid per aquí, amb tot això que us dic està molt bé, però algú em podria dir, bueno, i amb quin pressupost, perquè la retallada també ha afectat universitats, i és aquí on es va decidir que es pujaven els preus en el sistema públic, però si fins ara tothom pagava el mateix, ara hem establert un mecanisme en el qual es paga per nivell de renda. Ningú exactament paga el mateix a la universitat pública, sinó que es paga en funció del nivell de renda que es tingui la família. Si em passes dos slides i una altra tercera, passant per sobre, això seria una matriu prou complexa per saber, és a dir, si algú pregunta quin és el preu de la universitat pública, aquests. Què vol dir que hi ha, en funció del número de membres de la família, estableixes sis preus diferents a la universitat. Fa un mes l'administració holandesa francesa ens ha demanat tota la documentació perquè França, a partir de l'any que ve, vol establir aquest mecanisme. Probablement sempre és més equitatiu el fet de que fins ara tothom pagava el mateix, tingués molta renda o poca. El que hem establert, encara que ho veig, el que hem establert ara és que cadascú paga en funció de la seva renda. Si em passes... I aquí tenim un dels elements, probablement dels més essencials també, que és el paper de la universitat com a motor de desenvolupament en el país. Si em passes a transparència... Un dels àmbits importants és la quantitat de doctors que s'incorporen en el teixit econòmic. Si algú fa el doctorat, incorporant-se en una empresa, no només crea valor afegit personalment com a actiu humà, sinó és una de les palanques d'innovació dins d'una empresa. Doctors que s'incorporen al sector privat, empresa privada, Estats Units és el 34, Bèlgica el 32, els Països Baixos el 29, Espanya és el 6,6. Catalunya no estem gaire diferent, això no ho he canviat amb les dades, estem més o menys aquí. Per tant, incorporem molt poc de tot el nostre talent que generem al món econòmic o productiu. I és aquí on establim un programa de doctorats industrials, no us passo a definir-ho tot. La idea és com superem això i com som capaços de fer un programa en el qual bàsicament el que diu és hi ha una part de doctorat que el que fem, hem fet una prova pilot, és que una empresa agafa algú que vol ser estudiant de doctorat i agafa la universitat amb qui li està dirigint la tesi i per tant dins del programa, i perquè ho entengueu és aquell estudiant estarà, ho hem aprovat ja la prova pilot, la meitat del temps a l'empresa, la meitat del temps a la universitat, i la seva tesi, la seva investigació, tindrà que veure amb un producte, amb un mercat, amb un procés que tingui que veure amb aquella empresa. Per tant, estàs col·laborant a que l'empresa faci innovació i a la vegada, en el major dels casos, normalment, aquesta persona, l'empresa, se l'acaba quedant. Per tant, és un programa d'intentar crear ocupació de valor afegit, però no només crear ocupació, sinó que aquesta ocupació tingui un impacte sobre la pròpia empresa en termes d'innovació. I l'últim que hem de discutir és el model de governança. Un dels elements que ens va fer fer el salt en recerca que us he ensenyat abans en els centres de recerca era precisament la governança. I això és el repte que tenim en les grans institucions públiques en termes d'universitat. Us deia a l'inici que, per exemple, la institució a la qual esteu estudiant, amb això és model. No hi ha que discutir la governança del Tecnocampus. S'assembla, si voleu, relativament, però s'assembla a la d'un centre de recerca. No és el que ens està passant amb les grans universitats. Hi ha una comissió d'experts, no sé si heu sentit alguna cosa, no la comissió Verd, hi ha la comissió pròpia de Catalunya, si em passes, que ha establert tota una sèrie de recomanacions
a l'hora de fer una transformació. El cap i la fi, el resum, és qui pren les decisions dins de la universitat i si l'objectiu final és ser el màxim d'excel·lent en docència i recerca, més enllà, com us diria, de preservar els interessos propis de cadascú en el seu departament. I això donaria per tota una sessió, per tant, en tot cas, el que és l'objectiu és la reforma de governança. Si en continues... En recerca, que hi passaré molt ràpid, en recerca vol dir el manteniment, hem tingut èxit, per tant, vol dir el manteniment. I això vol dir que els centres de recerca estan passant un procés d'avaluació. Tenim uns molts bons centres de recerca, però en tenim 47. 47, probablement, Catalunya no té musculatura per mantenir 47. I això és com ens afecta el pressupost de Catalunya en recerca, que vol dir que podrem seguir mantenint absolutament la qualitat, no la quantitat, sí la qualitat. Per tant, es preservarà el 100% el pressupost dels grans centres de recerca que són excel·lents en producció científica. Aquells que no ho siguin tant no es preservaran. És això que ens ha portat a fer un procés d'integració, aliances o fusions entre centres de recerca. Vol dir tenir més encara massa crítica. I el següent. I també per primera vegada començar a tindre un àmbit que és realment important, que és el següent. Els nostres centres de recerca fan recerca de frontera i són molt bons. Ara, com transferim aquest coneixement a l'àmbit econòmic i, per tant, començar tímidament alguns programes d'intentar veure allò que els científics molt de frontera fan i quina capacitat d'aplicació tenim en el nostre entorn o mercat. M'hi referiré al final. Si passes... Això voldrà dir que per primera vegada ja és ara un moment, bon moment, per fer una llei de ciència a Catalunya que preservi aquest model. I si em segueixes el següent... I bàsicament tot això ho fem perquè Europa, a nivell de fons europeus, seguirà sent una prioritat l'àmbit de recerca i innovació. No us fixeu gaire en tot el que diu aquí, sinó que us faré un resum de que els fons europeus, li hem dit Horitzó 2020, fins al 2020, el que ens demana la Unió Europea és que a nivell, en aquest cas de Catalunya, intentem orientar quins són els àmbits econòmics o d'indústria que siguin més emergents o més madurs o a la mitjà de la seva vida i quins són els àmbits de coneixement en el qual Catalunya pot ser potent, com ho posem en línia això amb els programes de finançament europeu. I això perquè serà molt, molt, molt rellevant per Catalunya, perquè en resum us diria que Catalunya en recerca és molt potent perquè és capaç d'absorbir molts fons de l'estat espanyol, d'Europa o d'empreses. No tenim transferit els fons en recerca, els segueix controlant l'Estat. Per tant, el que hem fet en recerca a Catalunya és de més a més. I el que hem fet també, posant un exemple de l'esport, és construir bons cotxes de carreres i posar els millors pilots. Però no tenim benzina. La benzina l'anem a buscar al món. Contra millor sigui el cotxe i millor sigui el pilot, més capacitat tens d'anar traient benzina i després correràs i contra més corres i més guanyes una carrera, més benzina et donen, per dir d'alguna manera. I la benzina la tenim a Europa. Per tant, el que estem preparant el sistema en aquest procés de tindre més dimensió i centres amb més massa crítica és per captar el màxim de recursos en aquest sentit. Vaig acabant, deixeu-ho aquí estar, vaig acabant fent l'última reflexió del que us deia a l'inici. Catalunya està en un molt bon nivell de recerca. Estem en un procés de reforma universitària també per adequar-ho en aquest sistema nostre propi. I aquí és on ve la pregunta si tenim la capacitat o no d'incorporar-nos en un procés que s'entén al món de revolució del coneixement. I aquest serà el gran repte en qualsevol dels casos. Si som capaços que la nostra economia i les nostres empreses, el seu vector competitiu, sigui la innovació. I la innovació es genera en molts àmbits.
Però si ets un país que genera molt coneixement, això és molt rellevant, et dona la diferència respecte als altres. O ho dic d'una altra manera, el coneixement el tens o es pot comprar. Ara el que et fa diferent és si el tens. Si l'has de comprar, doncs no ho ets tant de competitiu. Si ja el tens, has de ser capaç de com això és una palanca de canvi dins del teu sistema productiu. Això vol dir repensar el nostre sistema productiu a mig termini. I això vol dir que probablement hi ha sectors econòmics que ja van entrar en crisi i que no es recuperaran mai més. I hi ha sectors econòmics que han de ser emergents. Tot això que estic explicant pot sonar una mica estrany quan estem en una situació d'un 22% d'atur i d'una crisi molt profunda. Però si ens mirem els sectors d'indústria d'alt valor afegit, van disparats. No dic que creixen ja, van disparats. I creen ocupació, però creen ocupació del valor afegit. I aquest és el drama també que tenim de país. Són sectors que mai arrossegaran, per exemple, i ho dic ja directament, doncs a tot l'atur que ens ha quedat del sector de la construcció. I és ingenu pensar que això és replantejable. Però això no treu que es crea riquesa en el país i, per tant, cada vegada serà més rellevant el nivell d'educació que generem en el propi país. Tenim, i acabo amb això, ja podríem fer un esquema de tres tipus de països en el món. Tenim els països que han entrat en profunda crisi, especialment al sud d'Europa. Són països que havien basat molt el seu creixement en el consum intern i en sectors de poc valor afegit. En el cas de l'estat espanyol, bàsicament turisme i construcció. Que en el moment que hem entrat en crisi, això cau en picat, i ja no ets competitiu perquè basaves la teva competitivitat, entre altres coses, en la mà d'obra barata. I per tant, tenim preus més baratos que la resta. No podrem competir ja més amb Xina i Brasil, per dir alguna cosa. Serà impossible fer les coses més barates que Xina i Brasil si estem pensant que el nostre avantatge era que tenim treballadors que cobren sous baixos. Doncs això ja no és més així. I això està passant a la majoria del sud d'Europa. Hi ha països que creixen molt fort, precisament els que deia Brasil, la Xina i alguns altres països de Llatinoamèrica. Probablement, si no fan res, aquest tipus de països els hi passarà el mateix que ens està passant a nosaltres, però d'aquí 6-7 anys. Són països que estan creixent molt, però amb el mateix esquema que creixíem nosaltres fa 10 anys, perquè la seva mà d'obra és molt barata i per tant amb això són competitius. I dic si no fan res que n'estan fent i que estan repensant cap on han d'anar, però la seva base de creixement és aquesta. I hi ha països que malgrat tota la crisi a nivell mundial, no dic que no els hi hagi passat res, però han anat aguantant: Suècia, Dinamarca, Holanda, Israel. Són països que tenen una cosa molt en comú: són països amb una dimensió no gaire gran. Cap d'ells té més de 10 milions d'habitants, possiblement Holanda en té 12, però que estan sobre la dimensió sobre els 10 milions d'habitants. Són països amb comunitats molt travades democràticament, per tant un nivell de confiança molt forta entre les institucions i entre ciutadans, i un nivell molt profund de participació de la ciutadania, dic participació democràtica, més enllà dels partits i de votar, és a dir, hi ha un costum a l'hora de participar dins de la pròpia comunitat, i sobretot tenen sistemes d'educació superior molt potents i generen un nivell de recerca molt potent, que han estat capaços de traslladar-ho al sector productiu i per tant tenen teixits econòmics en la qual la seva avantatge competitiva és que jo acabo fent el que no fa ningú al món. Per això són sostenibles i probablement això no s'acabarà mai. Si tu ets aquell que ets l'únic que fa això en un sector, sempre seràs competitiu. Si tu ets el que ho fa més barat, doncs sempre pot sortir algú que ho faci més barat que tu. Si tu ets capaç de fer allò que no fa ningú, estàs en la carrera que us deia també dels investigadors, que llavors hi haurà algú que traurà alguna cosa millor, però si ja estàs en aquesta dinàmica, el teu valor competitiu no estàs pensant tant en els teus costos, sinó en fer allò que no fa cap altre, ja sigui en producte, ja sigui en procés, ja sigui en mercat.
I això va correlacionat absolutament amb el nivell de recerca que tenim. Ara hem fet el primer pas en aquests 15 anys, que és tindre un molt bon nivell de recerca. Per tant, estem aquí. Ara hem de ser capaços de com ho traslladem això al nostre àmbit empresarial, ja sigui actuals empreses o noves empreses. Israel això ho va fer més o menys fa 20 anys. Fa 20 anys Israel tenia un molt bon nivell de recerca, però el seu teixit empresarial era el que era. Israel ara la capacitat de creació de nova empresa innovadora és potentíssim. O dit d'una altra manera, és a dir, té més empreses al Nasdaq Israel que tota Europa junta. I això ho han fet en els següents 10 anys. Per tant, en termes d'esperança, l'únic que haurem de veure, si no ens morim pel camí en termes pressupostaris, és com som capaços d'aquest nivell de recerca que és real, ara per ara, per tant el potencial el tenim, si som capaços de desenvolupar el nostre sistema econòmic en aquesta dimensió. Si ho som, estarem en el procés de revolució del coneixement. El paral·lelisme és el segle XIX. En aquells moments la base de l'economia catalana era bàsicament agrícola i comercial. Hi havia certa burgesia a finals del 18, eh? A finals del 18-19 hi havia certa burgesia emergent més del comerç, però bàsicament agrícola. Hi va haver un gran salt al món que va ser una revolució tecnològica, la revolució industrial. L'únic país al món que no tenia recursos naturals i ho va fer és Catalunya. O sigui, tots els països que van entrar a la revolució industrial i absolutament qui era el més generador, que era Gran Bretanya, és perquè tenien a més recursos molt importants en carbó. Els catalans no teníem recursos naturals, es va començar amb el carbó especialment, es va fer alguna prospectiva pel Pirineu, però això no donava prou. I algú va pensar que els primers telers industrialitzats, així com els anglesos ho feien amb la màquina de vapor, doncs algú va pensar que aquí podia fer el mateix amb els molins d'aigua. I així va començar. Aquesta va ser una. Dos, va ser invertir molt fort i jugar-se i molt fort el capital amb indústria. La màquina de vapor en aquell moment va fer un procés d'industrialització i allò va comportar un salt enorme a Catalunya. Per què ho dic això? Perquè probablement la discussió que tenim ara en l'àmbit empresarial és que fer un canvi, transformació en aquest sentit, aprofitant coneixement, és arriscar molts diners. Quan un investigador té un projecte de frontera que pot arribar a ser transferible en el mercat, són processos llargs i arriscats, perquè pot ser que funcioni o no. I és aquí on el nostre teixit econòmic veurem quin nivell de risc assumeix. Jo penso, i faig el paral·lelisme, que en el segle XVIII el nivell de risc que assumia la gent era molt més elevat del que podríem assumir ara en una societat amb la qual el coneixement el tenim a l'abast. És a dir, imagineu en el segle XVIII-XIX algú de base, perquè els processos sempre eren els mateixos, algú que tenia diners perquè era, diguem-li, un terratinent en termes agrícoles. I per tant s'anava de viatge a Londres amb el que volia dir, suposo, anar a viatjar a Gran Bretanya en aquell moment. Veure què és el que estava passant allà, tornar i dir a la seva família que es venien tot el patrimoni perquè en un viatge d'aquest tipus algú havia vist una espècie de màquina que resulta que ens serà més productiva. Amb un nivell en el qual fer un viatge d'aquest tipus volia dir sortir un mes a fora i sense cap tipus de capacitat d'informació sobre el que estaves fent. I això es va fer massivament. I allò va ser el salt més important que va portar no econòmicament, sinó no és casualitat que aquell salt comportés la renaixença des del punt de vista cultural, des del punt de vista polític, des del punt de vista de tots els àmbits de la societat catalana. Per tant, una mica el debat que tenim sobre la taula és que ara torna a haver un procés en el món occidental de revolució en termes de coneixement. Aquesta vegada sí que tenim matèria primera, que és el coneixement de frontera que generem, i el que hem de veure és si el nostre teixit econòmic és capaç, com ho va fer el segle XVIII o XIX, de fer el salt en aquest sentit. Si això és així, més enllà del drama a curt termini de crisi econòmica, si ho féssim, a mig termini, podries consolidar un model similar als que estan funcionant des de fa uns quants anys en el món occidental. Per tant, si us
us sembla, ho deixo aquí. Qualsevol pregunta. Perdona si entres bé, dius si a la universitat o al sector o en quin sector? Bueno, desde la universidad. Sí. ¿Cuál debería ser el sector, la materia que más se tendría que invertir? Bueno, teniendo en cuenta universidad por supuesto limitado que hay, quizás si hay una empresa detrás, la cosa cambia, pero desde la universidad. Sí, no, no, és bona la pregunta. Hi ha dos tipus de models. El decidir, en aquest cas amb recursos públics, des de l'administració, decidir on concentrem els recursos per on han de ser bons i dir, pues, escolti'm, si Catalunya en l'àmbit bio tot ha de ser amplitud o és, concentrem-nos aquí prou, i en algun àmbit més, o, que és el que crec que ens ha donat bon resultat fins ara, que és ningú des d'un despatx de l'administració, jo l'últim amb la responsabilitat que tinc, ha de poder decidir a on serem bons. És a dir, no funciona en un país dir, miri, nosaltres serem bons en aeronàutica i per tant posem molts diners. No té per què funcionar. Probablement el que hem de fer és posar prou recursos, i això és la sort que hem tingut de que ens agafa la crisi. En aquest cas, si ens hagués agafat la crisi fa 5 anys, ens quedem sense sistema de recerca. Tenim un sistema de recerca que ha pogut créixer suficient en àrees de coneixement en les quals tothom ha tingut les mateixes condicions. Què vol dir allò de sembrar? Tires diners en el mercat, per dir alguna cosa, en el mercat d'educació superior i de recerca, poses diners i a partir d'aquí hi ha coses que surten i coses que no. Però ara, i per tant et responc amb els dos nivells, però ara el que sí que té sentit és dir, ara que ja veiem on tenim puntes d'excel·lència, probablement és aquí on ens hem de concentrar. Per tant, et responc que sí que ens hem de concentrar, però una vegada hem fet aquest procés. Si ho haguéssim fet des de l'inici, segur que no ens hagués sortit bé. Per tant, el que ha sortit bé en aquest país, i us ho dic perquè deu ser en pocs àmbits, pocs, amb universitats i recerca, que s'ha mantingut la mateixa línia política havent hagut colors polítics diferents. O sigui, independentment de qui ha governat a Catalunya, la mateixa línia política s'ha seguit amb ciència. I això és molt rellevant, l'estabilitat. I això ha estat bé. És a dir, això va començar en una època Pujol, han hagut dos tripartits, ha tornat Convergència i Unió. A grans trets, això que he explicat, s'ha mantingut independentment dels colors polítics. I deu ser, quan estem aproximant, deu ser l'únic àmbit que això ha passat. I el resultat ha estat bo. Per tant, ara el que toca és prioritzar els recursos, com deies, només en els àmbits que tenim més excel·lència. I els àmbits que tenim més excel·lència s'ho hem de fer a dos nivells. A nivell de país són aquest procés que us he dit, que tenim 47 centres de recerca, doncs probablement en els propers dos anys d'aquests 47 ens quedarem amb uns 25, que són els 25 àmbits en els quals tenim més èxit. I aquí estem bastant diversificats. Som molt bons en l'àmbit bio i som molt bons també en l'àmbit tecnològic, tant sigui de materials, tant sigui de fotòniques, tant és com càlcul numèric, i som bons en economia. Altra cosa és que la universitat, cada universitat sí haurà de decidir, i aquest és un procés que hem de començar ara, cada universitat haurà de decidir allà on es vol concentrar i tindre excel·lència. Això vol dir especialització. Quan sentiu això, això no vol dir deixar de fer àrees de coneixement. Això vol dir, per exemple, per sortir de l'entorn que estem aquí, i me'n vaig a Tarragona, la Universitat de Tarragona. La Universitat de Tarragona és molt bona en química, tots els seus àmbits. O sigui, química i enginyeria química. Són molt bons en química i tenen tota la indústria química al seu entorn. Això vol dir que, per exemple, la Rovira i Virgili Tarragona, que també fa economia,
ha de deixar de fer economia? No, però probablement el que no ha de fer és economia des del punt de vista de grau, de màster, de doctorat i de recerca. I el que s'ha de concentrar és allà on té la punta d'excel·lència, que és l'àmbit químic. Per tant, responent a cada universitat haurà d'anar veient a on són més bons i concentrar-se allà, i en termes de país són aquests àmbits que t'acabo de dir els més rellevants que tenim al país i no ens concentrarem. I això vol dir, com et deia, he posat el cas de l'aeronàutica perquè va haver iniciativa en el seu moment, per més que ho intentéssim perdríem el tren aquí, per tant, no cal. Sí. Tu has dit que hi ha una demanda, però jo crec que aquesta demanda està poc explotada. I no creus que hauria d'haver-hi un nou model en l'educació obligatòria primer, que fos similar al dels països nòrdics, per tant que doncs, aquesta, impulsar el coneixement des de joves i que aquesta demanda fos millor en quant a qualitat i quantitat? Quan et refereixes a demanda, com vols dir? Els estudiants. Els estudiants que volen estudiar, eh? Sí, sí. L'orientació que tenen, sí. I la preparació que tenen. Sí, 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 rotundament sí. És a dir, com ho diria, i abans ho parlàvem amb la doctora Vilalta, tenim dos problemes bàsicament, un de qualitat a l'ensenyament primari i secundari i l'altre orientació. El de qualitat a l'ensenyament és quelcom que al final no és tant el meu àmbit, però probablement s'ha de fer una reflexió a veure com en aquest país hem fet massa reformes d'educació, massa reformes, estic parlant en l'àmbit més d'ensenyament, l'última ara de la LOMLOMCE. I a vegades no és tant els currículums que estem donant, sinó què està passant amb el nostre professorat i com ho orienta. El que diré ara probablement no és gaire políticament correcte, però al final són dades objectives. Les nostres facultats d'educació. La universitat, la facultat d'educació, és qui forma el professorat per després ser professors tant a primària com a secundària. Actualment, la nota de tall per entrar a una facultat d'educació és la més baixa que tenim en el sistema. Però el 90% aprova. I el nivell d'investigació que tenim és un referent en qualitat al final. Aquí tenim algun professorat i m'entendrà. Les últimes dades que vam mirar és, i ara ho traduiré, el nostre professorat a les facultats d'educació en termes generals, només tenim un 10% de professorat que té un sexenni de recerca viu. Si ho tradueixo, això vol dir que la majoria no estan fent recerca i per tant la universitat en si, i jo soc dels que penso, és una opinió particular, no tens qualitat docent sense recerca. Hi ha una part que és de recerca frontera, evidentment està fora tot això, són els centres de recerca, però hi ha una part que va molt lligada a quina docència estem fent. Per tant, aquí tenim un problema a afrontar, les facultats són conscients i per tant hem de fer una reforma també en quin és el currículum en el qual formem a la gent a la universitat, i això ha de tindre un impacte després a posteriori. Això tens raó, i l'altre és l'orientació. Però l'orientació al final és el que ens està passant. Fixeu-vos, tenim una demanda enorme, per exemple, en comunicació i periodisme, seguim tenint una demanda enorme i la sortida laboral és baixíssima. Seguim tenint poca demanda en enginyeries i us asseguro que tothom que acaba enginyeria en aquests moments, vull dir, a tanta crisi té feina. I quan es diu que els enginyers marxen fora, sí, perquè els sous són més competitius. O sigui, els enginyers que estem graduant en aquests moments no és que se'n vagin fora perquè aquí no troben feina, sinó perquè els sous a fora són molt millors i està bé poder sortir a fora. Però no és un problema de no trobar feina. En canvi, no tenim una demanda enorme, ni molt menys, de gent per fer enginyeria. I algú em dirà, home, és que al final hi ha una part també vocacional, evidentment no és el mateix fer comunicació i periodisme que enginyeria.
però en els últims processos de batxillerat, i vosaltres tampoc de fa tants anys ho heu viscut, la decisió la qual prens que fas tampoc és tan fàcil. Sí, sí, per tant et dono raó aquí, encara tenim assignatura pendent en aquest sentit. És difícil també orientar al final. Jo dic perquè us afecta a vosaltres, bueno, que afecta a tu amb aquest projecte. Sí, absolutament. És a dir, tot el que estem parlant ho fem molt conjuntament amb la gent d'ensenyament també. Hi ha coses que si no, no tenen sentit. Fixeu-vos, hem pres una decisió fa poc, que és que a partir de l'any que ve, els que entrin a graus l'any que ve, per tant, de vosaltres ja no us afecta, però a partir dels que comencin l'any que ve, no tindràs la titulació de graduat a Catalunya si no tens com a mínim el certificat en anglès. Bueno, i és necessari i així ho fem. Ara, si fem això sense que ensenyament prengui mesures d'anglès, diguem-ne, a primària i secundària, us ho farem però anem coixos. Sí, sí. Ah, sí. Què tal, Antoni? Jo volia preguntar-te, tu com a secretari d'universitat, quina és la llibertat que tens per actuar dins del teu àmbit aquí a Catalunya? Perquè Catalunya, no, com encara no som un estat propi, doncs, no sé si volia saber la llibertat que tens. I després, cap la possibilitat de l'entrada de capitals privats a les universitats públiques? I jo sé que alguna vegada t'has pronunciat sobre això, però m'agradaria saber què penses. A veure, la primera, la capacitat que tenim en l'àmbit de recerca és molt gran, legislativament, organitzativament, és molt gran. I així l'hem exercit. La capacitat que tenim a universitats és molt limitada, perquè depèn molt encara de la llei de Madrid. Fent el paral·lelisme, per això una mica el discurs que fem, perquè és la realitat que hem vist amb dades, és allà on hem tingut llibertat per prendre decisions, que és centre de recerca i estructura de centres de recerca i programes de captació i retenció de talent, hem fet un salt espectacular i especialment si ho comparem amb l'estat espanyol. Clar, la reivindicació és fer-ho amb universitats, o us ho dic diferent. Si Catalunya, i no faig l'aproximació política, és a dir, digueu-li estat, digueu-li el que sigui. És a dir, si jo fos l'última instància a l'hora de decidir respecte a universitats, i quan dic jo no personalitzo en mi, els meus antecessors probablement fa 10 anys haguessin fet el que es va fer en centres de recerca amb les universitats. I probablement encara estaríem molt més lluny. La frustració una mica és que l'estat espanyol no és una prioritat. És a dir, l'estat espanyol entendre que tindre un bon nivell universitari i centres de recerca i un alt nivell de recerca no és una prioritat, possiblement perquè s'han quedat molt lluny i és tan inabastable que ho deixa de ser. I aquí tindrem un xoc de models. I us ho dic més, si jo fos algú que visqués a Madrid, estaria molt més preocupat per quin és el futur d'Espanya en termes d'estructura econòmica que no per tot el que estem debatent últimament. I fins i tot, si és que a Catalunya no passés res i fos com València i no hagués cap tipus de reivindicació, seguiria estant molt preocupat perquè és que no té futur. És a dir, Espanya en aquests moments, si traiem Madrid, Comunitat de Madrid, és una estructura bàsicament en la qual estàs tenint un 30% d'atur, dic perquè si traiem Catalunya i Madrid, llavors el percentatge puja. I més o menys alguns estudis estan sobre un 30% d'atur, un 30% de funcionaris públics, un 15% de jubilacions, és insostenible com a model, i no hi ha indústria, ni de poc ni de molt valor afegit. Tot això, Comunitat de Madrid, Catalunya, València ho compensa. No us poso el País Basc perquè és irrellevant pel PIB, és un percentatge de PIB molt petit, és un bon model el País Basc, però és un PIB petit. Per tant, des d'aquesta perspectiva, doncs sí, contesto que aquí ens sentim limitats i la negociació amb Madrid, bàsicament, el que els estem plantejant amb universitats és no us demanem que feu una reforma al sistema espanyol, us demanem que nosaltres sí la volem fer. Capitals privats. Diguem-ne que la poca cultura que ens falta és la de mecenatge. O sigui, el que necessitaríem més
no és tant, hi ha dos nivells, no hi trec gaire, és a dir, clar, invertir en la universitat pública, una empresa només t'inverteix si acabes sent propietària d'una part, per tant, jo crec que això no és bo, o sigui, la universitat pública ha de ser pública i del control públic, però sí que hem d'avançar en mecenatge, direu mecenatge, si mecenatge vol dir donar diner. I tenim certes persones que ho estan fent en el món de la recerca. I això em dirà, bueno, i quin benefici treu una empresa, home, a mig termini sí, perquè al final és el capital, és a dir, contra més, diguem-ne, blindat tinguem el sistema d'educació superior i recerca, més transferència després tens, no només de coneixement, sinó de la gent que us esteu formant, és a dir, contra més capacitat, en aquest cas tingui el Tecnocampus, perquè imagineu doncs, que tenim gent que fa donacions i per tant sempre pots incrementar la qualitat. Jo sé que és molt criticat, però és que en un lloc com els Estats Units la gent dona diners a l'àmbit d'educació superior de ciència. L'altra cosa és invertir en funció de la transferència. I aquí també ens queda recorregut, i aquí penso que és molt necessari. És a dir, l'empresa que ho fa, i per tant ja no entrem en l'àmbit, estem parlant de l'àmbit bio, l'àmbit biotec o l'àmbit farma, no saps ben bé on comença, acaba la universitat, l'empresa, el centre de recerca, per tant la col·laboració existeix. Però en aquest país la majoria d'empreses són petites i mitjanes empreses. I quan te'n vas a la petita i mitjana empresa, et diuen, és a dir, tenen molt clar que quan necessiten assessorament en màrqueting, doncs, i no el tenen dins de l'empresa, contracten una empresa de consultoria, si no necessiten els recursos humans, però amb innovació, això de la innovació sona una mica ONG. I el de la innovació necessito ajuts, diguem-ne, públics, o que m'ho arregli la universitat. I aquest és el, diguem-ne, aquest és el que us deia al final de la xerrada, és aquí on ens jugarem al ser un tipus de país o un altre. Perquè quan a Alemanya veus el nivell d'inversió privada i innovació no és perquè quedi bé, ni que sigui simpàtic tot això, sinó perquè això els fa competitius. Probablement hem de fer dos tipus de reformes, és a dir, que la universitat, en el moment que truques a la porta dient, per dir-vos alguna cosa, faig, escolti, jo venc aquests micros i jo crec que si això fos vermell ho vendria més, però no sé com fer-ho vermell. Des que jo truco a explicar-li això a la universitat, això ha de ser àgil, però tenim un primer pas de reflexió dins del món de l'empresa, que és que algú arribi a la conclusió que això ha de ser vermell. Perquè si algú no arriba a la conclusió que això ha de ser vermell, difícilment fas el següent pas. Aquesta és una. I l'altra és el que es genera des de la universitat o centres de recerca. El que està passant ara és que comencem a tenir certa, diguem-ne, àmbit rellevant d'empreses que ens surten des de l'àmbit universitari o de centres de recerca, que es desenvolupen i que arriba un moment que el problema és com trobes suficient finançament. I aquí no tenim prou desenvolupat el capital risc, malgrat que algú podria dir que és igual, és el món, no? I per tant vés a buscar fora, però no deixa de ser complexa, però aquí és on juguem, amb quina capacitat d'inversió tenim per fer apostes sobre coses que poden sortir de la universitat i que en els processos, sobretot de l'àmbit bio, són molt lents. Però et jugues la capacitat de que allò tingui un èxit molt potent o no. T'acabo un exemple que no deixa ser curiós, ho dic perquè quan parlem de recerca de frontera, on acaba parlant de, bueno, si patento una molècula que al final, doncs, en un procés, això, diguem-ne, a nivell de ciutadania sembla com molt llunyà, que no ho és. I llavors és el debat aquest, ui, els que estan recerca frontera també tampoc toques el que pot ser, el que pot entendre la nostra empresa del dia a dia. I això tampoc és exactament així. Us poso un exemple, tenim un dels instituts més rellevants en el país, és l'Institut de Ciències Fotòniques. És un àmbit més tecnològic, però de frontera. A l'ICFO, l'Institut de Ciències Fotòniques, deu ser dels tres més importants al món en fotònica. Per tant, fan recerca de frontera amb làser, amb llum. Bé, i això, com mateix ho desconeixia, estan en una prova de concepte, estan fent un prototip, estan molt a prop d'aconseguir, i per això dic que pot semblar còmic, la depilació dels cabells rossos o blancs.
des d'un centre d'investigació d'excel·lència i de frontera. I això que pot sonar més o menys a molt d'anar per casa, però és que ningú ha fet al món això. I quan parles amb el seu director et ve a dir, escolta'm, si ens surt bé i som els primers al món que aconseguim fer depilació de cabell ros, ros, no et demanaré finançament públic en els propers 1000 anys, suposo. Però aquest és un exemple que de recerca de molta frontera pots arribar a coses com molt, que tenen un potencial de comercialització molt alt. Ara necessites inversió, sí. Per tant, si la pregunta és, necessitem al màxim, és a dir, aquest debat de les empreses fora de la universitat és un error absolut. I ho dic perquè corre i no passa enlloc del món. I jo he assistit a una de les nostres universitats fent doctora honoris causa a una catedràtica d'estructura computacional de l'MIT i un grup determinat reivindicant a crits que és l'OPC en tot cas, i els crits eren no volem ser l'MIT. I clar, és a dir, a tots ens agradaria tenir un MIT aquí. Quan vam acabar la xerrada, la catedràtica m'agafa i em diu per què diuen que les empreses estiguin fora de la universitat? I em pregunta, és que els convenis que teniu no són satisfactoris. Perquè ella no es podia ni imaginar que el que estàvem dient és que no vols inversió de fora per col·laborar encara més amb la recerca o amb la transferència de coneixement, perquè al final, si no, quin tipus de teixit tindràs, no? Per tant, sí, el gran repte al final és no només inversió de fora, sinó que l'empresa catalana tradicional s'arrisqui a fer innovació en l'àmbit d'aprofitar el coneixement de frontera. M'estic allargant molt, però dic, quin és el problema moltes vegades? Que un centre o la universitat no és empresària. I l'investigador el que ha de fer és la seva investigació de frontera. I si a més li dius que ella està pensant en aquella aplicació, quina aplicació pot tenir, això no passarà. Els centres que transfereixen són centres de recerca que tenen unitats que es dediquen, que són científics també, però que es dediquen a anar veient què és el que estan fent els grups de recerca i veure allò quina aplicabilitat pot tenir. Però llavors necessites un següent pas, que és fer una prova de concepte, un prototip d'allò. I això és on ens manquen diners en aquest sentit. I això vol dir que aquí l'empresa catalana ha de ser capaç d'invertir. Difícil, això. Després, que una cosa més. I aviso perquè no, si tens pressa, després ens faria bé. Teniu alguna qüestió més? Escolta'm, ha estat un plaer. Moltes gràcies.